Jo crec que el que s'ha de fer en vivenda és fer apostes a llarg termini. Però, Joan, és que ens hem anat a la merda. És que no a nosaltres no se'ns acut una política a llarg termini. No és cap, perquè el sistema ha col·lapsat absolutament en vivenda. No se pot fer una política a llarg termini. Què fem ara? No. Ara què fem? Complir la llei. A l'hora de regular els lloguers, de recuperar vivendes turístiques, de que no n'hi hagi ni una llicència més, perquè ja no dona més de sí, però també pensar en el llarg termini. I en el llarg termini és començar a construir un parc de vivenda pública per a les futures generacions. Vosaltres, quan veureu que la corba estava tan pronunciada i que dia rere dia perdíem un habitatge per a una persona, per a un habitatge per al turista, penseu a hores d'ara que fèreu en el govern tot el que se podia fer? Evidentment que no farem tot el que es podia fer, però evidentment que era un govern on nosaltres no teníem la majoria. És a dir, si no han hagut més avanços en molts temes, ha sigut perquè moltes vegades governes en coalició... Amb el PSOE. Sí, governes amb el Partit Socialista i no s'avança. Per exemple, la taxa turística. Per l'amor de Déu, Per exemple. I qui diu això, diu molts altres temes.